Llegiré ara o diré ara algun poema inèdit. El primer es titula El sacrifici. Aquests poemes tenen una característica formal no tan present en la meva obra, encara que també, que també hi és, i és que quasi bé tots ells eh, estan fets amb en, en rima i, i amb estrofes tancades de vegades, com és aquest cas d'aquest primer que llegiré, que és un sonet. Eh, el sacrifici. A la pira dels anys crema el desig i fan bullir el record les flamarades de feres abraçades despullades i de lents cos a cos oberts pel mig. Crema com una víctima a l'altar, però acceptant alegre el sacrifici. Crema perquè cremant viu el desfici del nostre amor que torna a començar. I riu quan em té dins dels teus vint anys, besant de cap a peus la teva vida, la que vas ser, la que ets, la que em convida, a una bellesa altiva, sense enganys. Amb tu vaig viure jove i viure vell, la saviesa santa de la pell.